em trobo al magatzem desmuntant rellotges. Parem molta atenció perquè la torre que tinc darrere, que és la torre del rellotge del Pinós, que data de 1900, i a l'interior la maquinària del prestigiós rellotger Antonio Canseco. El rellotge és una peça pràcticament única avui en dia, que es manté en el seu funcionament tradicional, amb la remuntada de les peses de forma manual tots els dies. El més bonic del rellotge és veure-lo tocar, quan més hores millor. I té una altra particularitat, i és que al minut ens recorda quina hora és. Si estem escoltant el rellotge i no... Oi, ha tocat el rellotge, però quina hora és? Al minutet ens ho recorda. Ahí está, ahí está. Intentem tindre-la el més cuidadet possible, perquè sí que és cert que és una de les joies que tenim al poble i estem de veritat molt orgullosos. Vols formar part de la història del poble? Em deixeu? Clar que sí. Uau, m'encantaria! Sí, sí. El que podran ser, així és l'ofici del rellotger. Tot el que ha... El Pinós és el poble de l'interior de la província d'Alacant, que tan sols tenim l'entrada per Monòver, la província d'Alacant, i després som limítrofs amb 3 ciutats murcianes. Per això ens diuen territori de frontera. I les 4 esferes del rellotge precisament assenyalen eixes 4 direccions. Així és, nosaltres sempre hem dit que volem marcar les hores per a la gent del nostre poble i de les pedanies. Quan pujàvem m'ha dit, si trobem un altre poble on hi hagi un campanari amb 4 esferes, ens agermanem. Què passa, que no n'hi ha? M'agradaria poder trobar-ne un que tinguera les 4 esferes, els 4 punts cardinals que li donaren corda des de fa més de 100 anys, perquè seria una curiositat, perquè n'hi ha molt poquets i nosaltres encara al voltant de la nostra província no l'han trobat. Ets la meitat del que pot ser.